porto 25 anys aquí i vull seguir vivint aquí. Jo estic i vinc per estar aquí. Ara mateix estic vivint a casa amb els meus pares. Fa un temps vaig pensar d'anar de lloguer en algun pis o una cosa així, no vaig trobar res aquí al poble, perquè realment no hi ha res. És que no hi ha cases. Tens parella o no, tens la feina per aquí prop i trobes que has d'anar al poble del costat, te n'has d'anar a viure a Lleida. A través de la borsa d'habitatge, els propietaris tindran totes les facilitats de poder llogar més ràpid i més fàcil a tota la gent que es vol quedar aquí al poble a viure. Tindran els millors candidats perquè aquesta borsa ho garanteix i serà més fàcil per a tots. I que a veure que hem de fer créixer el poble, perquè si no d'aquí no res, no hi haurà ningú. Si tens una casa buida, Lloga-la i dona vida al poble.